quins estils, no? És a dir, el com, no? De quina manera s'ha de produir aquest lideratge. Aquí també ens n'anàvem a la literatura sobre la matèria i identificàvem sis possibles estils de lideratge, no? Aquestes són una mica els diferents estils de lideratge amb els quals anàvem treballant. No tenim un únic estil de lideratge per donar resposta a l'actual context de canvi, sinó que hem identificat diferents maneres d'entendre i de practicar el lideratge ubicades en aquests dos eixos, no? Diferents maneres, per això, i me'n vaig a les reflexions finals, no? Diferents maneres que comparteixen alguns elements, no? A diferència dels líders, no? Que sí que eren més individuals de la Catalunya precrisi, no? Que venien, no? Que molt marcats, per exemple, doncs, per l'escoltisme, no? Per les entitats de lleure educatiu, també actualment es manté, no? Aquesta... els líders actuals o les persones que han format part del projecte també estan molt marcats per les organitzacions de lleure educatiu, però deia, els líders precrisi estan molt marcats pels elements històrics del tardofranquisme i, en canvi, els activistes actuals estan més marcats, lògicament, per altres esdeveniments històrics. No? I tots ens remarquen fets com, per exemple, les protestes contra Bolonya, el no a la guerra, el 15M o les conseqüències de la crisi. Per tant, tots aquests esdeveniments històrics i aquest context determinen molt també la seva manera d'entendre el lideratge. I això els porta a defensar, la gran majoria d'ells, no? Nous valors, valors que estan clarament en disputa amb els valors del capitalisme avançat. No? És a dir, ens parlen molt de col·laborar, de cooperar, de la solidaritat, per sobre d'altres valors com poden ser més la competitivitat o la meritocràcia més pròpies del capitalisme precrisi, diguéssim, no? Comparteixen també que defensen lideratges proactius, no? És a dir, volen ser protagonistes del canvi, ja sigui a través de la transformació o a través de l'emprenedoria, no? Però aquesta idea de proacció. Molt important, com deia, la idea de generar il·lusió i de compartir el lideratge, aquesta dimensió col·lectiva del lideratge. I això ens porta a haver d'analitzar, no?, a una nova concepció del que és el lideratge, per tant no parlem de líders, sinó que parlem de lideratges, una nova concepció en la qual ens força a analitzar el lideratge, no com ha fet la tradició d'estudi del lideratge o la tradició més ortodoxa, diguéssim, no?, i dominant de l'estudi del lideratge que s'ha centrat en les característiques individuals dels líders, sinó entendre el lideratge com un procés, com una agència col·lectiva de canvi, que requereix de noves formes d'organització social i política, per tant, estan emergint noves formes d'organització social i política innovadores, amb capacitat, com deia, d'agència per al canvi social. Per tant, el lideratge avui a Catalunya, no?, segurament l'hem d'entendre, no?, com l'agència col·lectiva que fa possible o que ha de fer possible que les coses canviïn, i això passa o passaria per teixir xarxes d'acció col·lectiva capaces de construir una nova realitat. No? Com deia Marx, i amb això acabo, no? Els homes són producte de les circumstàncies, però són precisament els homes i les dones, no?, els que fan que les circumstàncies canviïn. Jo crec que en els nous lideratges o en els vells lideratges o en la manera de fer política i en la manera de fer societat, el que és imprescindible és recuperar el respecte a la idea de l'altre, fins i tot d'aquell que està absolutament en una posició contrària a la teva. I lligat amb la idea del valor, del reconeixement del pluralisme, no? La idea del consens. Des de la confrontació d'idees, interessos i valors diferents, ha de ser possible trobar espais d'acord, mirant a llarg termini. La figura de líder era molt qüestionada, no? I era molt problemàtica i es polemitzava molt, afortunadament, però jo recordo moviments en els que hem participat que avui recordem una victòria col·lectiva, segurament, no? Com pot ser la insubmissió, però jo no recordo cap visible de la insubmissió. O podem recordar més de 600 espais ocupats als Països Catalans en els darrers 20 anys i ningú recordarà, si portaveus ocasionals que han hagut de lidiar amb els espais mediàtics, però que no exercien lideratge des del punt de vista tradicional, és a dir, que eren qui decidien, qui feien la ponència base i qui després desplegava un cert programa polític. No? Jo crec que també és hora de reivindicar el mateix amb el feminisme. No? Després, és veritat també que des del punt de vista dels valors i de nous valors, i ja ho dèiem abans, doncs, jo penso que el feminisme té moltíssim a portar contra la política testosterònica
masculinitzada, l'expressió menys subtil de la qual, òbviament, és el lideratge autoritari, que es deia, hi ha altres que en el fons reprodueixen els mateixos rols, però contra la jerarquia, la verticalitat, la imposició, doncs les pràctiques i valors del feminisme, que és el procés, el consens, el diàleg, l'entesa, donar-li tant valor al consens que com al dissens, doncs han de ser imprescindiblement necessaris si s'ha de canviar les pràctiques polítiques o la cultura política, al nostre parer, doncs, bastant nefasta, que ha protagonitzat la nostra vida política col·lectiva els darrers temps. Pensava en la idea de quin lideratge ens trobem més còmodes. No? Jo quan fem servir la paraula lideratge transformacional, introduïm alguns elements. No? Primer, que ens porta a un nivell més elevat de consciència d'allò que cal fer. O sigui, ens supera, no? I a més ens porta a un convenciment. Després ens fa passar d'unes necessitats bàsiques de supervivència i seguretat i ens fa poder ser més ambiciosos en els nostres ideals i en les nostres demandes. No? Ens apodera, ens porta autoestima, ens reconeix uns drets, ens dona autonomia. Crec que és aquí on realment ens trobem, no? Aquests lideratges que realment estan empoderant, això que s'ha dit el 99%. No? Quins reptes jo m'enduia, no? que ens haurem d'enfrontar. No? Jo crec que el primer és creure que és possible. O sigui, ens han matxacat que no teníem res a fer, no? I ser ambiciosos. O sigui, ambiciosos en el sentit de ser valents, imaginar fins on podem arribar perquè segurament podrem arribar lluny. I aquí segurament hi hauran certes veus i certs referents doncs, que tindran un paper, no? en aquesta tasca d'inspirar. Crec que la plataforma d'afectats per la hipoteca també hi ha hagut uns lideratges distribuïts que més enllà d'una visibilitat molt clara de l'Ada Colau, que té molta capacitat de comunicació, hi havia molts lideratges distribuïts en base a competències, per entendre-ho d'alguna manera, i competències també en què, o sigui, compartides col·lectivament, però on d'alguna manera es reconeixia qui havia fet la feina, qui en sabia més d'una cosa, i aquest que sabia més d'una cosa o d'una altra era capaç també de transmetre aquests coneixements, que era el que donava aquests lideratges distribuïts, perquè jo et reconec a tu, que en saps molt d'això, però t'ho reconec en la mesura en què comparteixes aquests coneixements amb mi i amb la resta i aconsegueixes que siguin uns coneixements que tots podem adquirir. Prefereixo parlar de referents que de líders o de lideratge. Per mi aquests nous referents tenen molt de femení i tenen molt de femení, això no necessàriament perquè siguin dones, crec que el David ho té i, bueno, no ho sé. Però sí tenen aquest element de l'escolta, de la emoció, de la vivència quotidiana, de saber que la política no és unes idees a les que tu t'escrius, sinó que també tenen a veure una experiència, amb una vivència transformadora, que és una de les coses que jo crec que és important com anar incorporant a tots els nivells dels moviments socials, de la política institucional i com d'alguna manera d'aquella nova societat que volem construir. Si estem en un canvi d'època, doncs aquesta època ha de tenir aquest element segur inclòs. El factor de l'experiència vital, no? Un no es posa a liderar o al capdavant d'estirar del carro d'una organització, d'un moviment, d'un partit, molts cops si no hi ha una part molt de cor i molt d'estómac, no? De dir, doncs va, m'hi poso i començo amb això. I amb això jo crec que fa molt l'experiència vital, les trajectòries, i hem parlat potser l'estudi de les més socials, associatives, de vinculació amb política, vinculació amb moviments socials, el que sigui, però també penso que són importants les personals, no? Les trajectòries personals, familiars, territorials, que crec que influeixen en això. No? Com encaixem el nostre lideratge col·lectiu, compartit, en trànsit, transferible, no? Tot això que s'ha anat dient, amb una societat que no és per fer cap crítica, sinó és una diagnosi que nosaltres fem, ha estat acostumada o l'han acostumat volgudament a delegar la seva acció política en uns representants polítics. No? Una persona d'una organització no té el poder real per canviar certes situacions. No? I una mica em remeto al que deia l'Eloi Badia, que és el coneixement col·lectiu, el que nosaltres creiem, no? La construcció d'aquest coneixement col·lectiu, creiem que és el motor de canvi. Per tant, una sola persona no és capaç de donar solucions a problemàtiques complexes. Estic parlant de problemàtiques complexes. Una de les reflexions que havia escrit és que realment si la societat és dinàmica com ho és i ha canviat tant
perquè ha canviat i s'ha diversificat per als fluxos d'immigració, perquè han aparegut noves formes de vida. No té sentit que un líder sigui, no té sentit que apareguin formes de lideratge que siguin estàtiques, no? I per això també una mica amb aquest concepte de lideratge transferible i el lideratge en trànsit, no? Com podem incorporar totes les visions, no? I per tant, posava una característica que jo crec que no ha sortit gaire i que per mi era fonamental, que era el lideratge inclusiu, no? El fet de la inclusió com un element fonamental per les visions, no? Abans ha sortit, la Gala deia el tema del feminisme, doncs, bueno, doncs és justament això, no? I per tant, incloure i per tant que sigui representatiu i que hi hagi diversitat com un element, jo crec, fonamental, no? I s'ha vist en la taula amb el tema del gènere, no? El teu lideratge ha de ser necessàriament molt horitzontal i a la vegada molt permeable, i això a vegades et genera aquella sensació de mano menys, tinc menys poder. Jo crec que no. Jo crec que probablement tens més capacitat d'influir en la gent del teu entorn, i a la vegada la gent del teu entorn té molta més capacitat d'influir sobre tu, i per tant això augmenta la complexitat de l'organització i a la vegada doncs l'enriqueix molt. Per tant, és un dilema doncs que es va perseguint, perquè jo crec que sumat i restat, diguem, doncs va millor. Tot allò que no funciona s'ha de poder canviar? Doncs sí. Doncs sí. I jo crec que aquesta és el final, la suma de tot plegat, no? La lluita diària de dir tot allò que potser no fem bé ho hem de poder canviar, no trairem a ningú, com jo us deia en un inici. Un dels elements centrals que el canvi tecnològic provoca, i sempre insisteixo en aquest punt perquè em sembla que és molt important, és un procés de desintermediació, no? És a dir, tots aquells àmbits d'intermediació que no porten valor afegit, des del punt de vista tecnològic, es tendeixen a saltar. És a dir, no hem de parlar tant de lideratges que neixen, no? Sinó de quina ecologia social genera espais de lideratge que aportin valor, no? I que puguin afegir valor en un espai que forçosament serà de coneixement distribuït, de lògica desintermediada, no? Aquesta idea de com aconseguir ecologies socials, no? Que siguin capaços de superar lideratges messiànics, carismàtics, etc., que n'hem conegut molts i alguns ens han decebut molt, no? I per tant, el millor resulta que és millor no tenir confiança en aquests lideratges, sinó confiar en aquest procés més col·lectiu. Ens plantegem l'interès de fer aquesta recerca, que es diu Nous lideratges en moments de canvi, que us presentem avui, i justament doncs, amb aquest objectiu, no? de posar en relació el canvi d'època que estem vivint i les noves formes de lideratge que creiem que estan emergent, no? Intentar respondre doncs, preguntes del tipus qui ha de liderar els processos de canvi, quins tipus de lideratge són els més adequats, i des d'una òptica doncs, generacional, no? Partint de la base que són les generacions que havien passat per Ordit a finals dels anys 70 i començaments dels 90, els que ara doncs, han de liderar aquests processos de canvi.